Si els parle del concurs d'arròs amb fesols i naps de la Ribera Alta, estic completament segura que ja saben on ens trobem. Estem a Catadau i, a més, molt ben acompanyats pel seu alcalde, per Manolo Bono. Què tal, Manolo? Molt bona esperar. Bueno, fa no res se va celebrar a Madrid la Fira Internacional de Turisme, Fitur, i allà que Catadau va anar a presentar el seu concurs per excel·lència. Com va ser aquella acollida a Madrid? Molt bé, és el segon any que estem allí, perquè estiguem en el 2020, ara hem tornat, la veritat que l'acollida molt bé, i el que és el concurs bueno, el concurs no, la presentació, no, perquè nosaltres el que hem anat és a presentar el plat, ja que fem el concurs així, és un concurs d'àmbit nacional, perquè som els únics que el fem i, per tant, el que volem és tratar de promocionar-lo, no? I més enllà, doncs això, estiguem este dissabte, estiguem en Madrid, i la veritat que molt bé, tinguérem molt bona acollida, la gent que el va tastar es va dir que estava espectacular i tots preguntaven d'on es feia i com havia nascut això. Se van sorprendre, no?, un poc, aleshores, perquè va poder fer allà un show cooking, per lo que... Sí, el que farem va ser un show cooking, la veritat que tens el temps que tens, entonces, per tant, ho endús d'ací tot elaborat, com ell que diu, i allí teníem 35-40 minuts per a poder posar l'arròs i tal, però bueno, vas explicant a la gent que n'hi ha allí assentada, farem en 2 tandades de 20 persones, perquè per el tema del Covid encara tampoc pot haver molta gent, i vam ofertar el producte de molt bona qualitat, per els cuiners que duguérem, que són els que s'encarreguen, i la veritat és que molt bé, molt bé. Manolo, com d'important és per a Catadau albergar i acollir este concurs? Per a Catadau és tot important, tot allò que el seu poble vaig a per ell, no? Però per a nosaltres la veritat és que és molt important el donar-nos a conèixer. Esta edició passada vam participar 25 restaurants, de diversos punts distints, i per tant estem agarrant un cariz on la gent vol vindre, vol participar, que és lo important, perquè l'important pels cuiners tampoc és saber qui guanya, qui no guanya, que també, no? Però la veritat que els cuiners així el que fem és un àmbit de familiaritat, on tota la gent està, tots s'ajuden un poc, no? I enguany també va ser el primer any que obrirem a les colles del poble, no? Perquè és important el tindre el concurs, però també que la gent del poble vulgui participar en les colles i fer aquest arròs que fa molts anys que es feia, i per tant recuperar aquest menjar de cullera que moltes vegades, si no fora per aquest tipus de concursos, acabaria perdent-se. Estem al mes de gener, encara queda per a octubre, però no sé si ja tenim dates per a concurs d'este 2022. Pues estem parlant de quasi l'última setmana d'octubre, si no passa res tornarem, si la pandèmia mos deixa, perquè bueno, si no saps en el que te vas a veure, si la pandèmia esta del Covid mos deixa, pues a l'última setmana d'octubre tornarem a fer el concurs d'arròs amb fesols i naps. Estem convidats? Esteu convidats vosaltres i tots aquells que mos escolten i vulguin vindre a disfrutar d'aquest magnífic concurs. Pues moltíssimes gràcies per atendre'ns. Moltes gràcies a vosaltres. Recorden, a finals, com bé ens ha dit l'alcalde, a finals del mes d'octubre tenen una cita així a Catadau en el concurs d'arròs de fesols i nap.